fragilitat òssia. Per què les dones es trenquen el maluc més que els homes? Com funciona el sistema ossi? El sistema ossi està format pels ossos que tenen funció estructural i locomotora i contenen carbonats i fosfats de calci. Un os es divideix en la part externa, altament calcificada i denominada os compacte, i en la cavitat medular, part interna, amb la medula òssia tova i l'os esponjós. Els ossos llargs es divideixen estructuralment en la zona terminal, epífisi, zona de transició, metàfisi, i la zona central allargada, diàfisi. Per al manteniment dels ossos estan implicats els processos de remodelació estructural interna i els processos de renovació trabecular interna. L'alteració d'aquests processos propicia l'aparició de trastorns descalcificants que afecten principalment la diàfisi i la metàfisi dels ossos. Existeixen diversos factors que influeixen en el trencament dels ossos. L'envelliment del cos, per la qual cosa pateix una degradació i un desgast general degut a la reducció de la càrrega genètica de l'individu. Possibles malalties genètiques relacionades amb un mal desenvolupament del sistema ossi, o per malalties que causen la degradació del sistema ossi, com són l'osteomalàcia, que causa l'estovament dels ossos a causa de la manca de vitamina D, l'osteopetrosi, que és un augment de la densitat òssia que fa que els ossos siguin més fràgils, o l'osteoporosi, la formació de porus als ossos a causa de la pèrdua de massa òssia. No obstant, hi ha factors que fan que les dones siguin més propenses a patir trencaments d'ossos, com poden ser la pèrdua d'estrògens a causa de l'arribada de la menopausa, el que implica una pèrdua de protecció dels ossos. Aleshores, per què es trenca més el maluc de la dona? Tenint en compte les dades expressades anteriorment, podem objectivar que la dona es trenca més el maluc a causa d'un factor principal, el desequilibri dels estrògens provocats per l'arribada de la menopausa, perquè la variació provoca una acceleració del recanvi ossi i, amb aquest, el ritme de la pèrdua òssia. En aquesta gràfica observem com la menopausa sorgeix generalment a l'edat de 45 a 50 anys, però existeixen casos de menopausa tardana fins als 70 anys, i casos de menopausa prematura que deu ser tractada per evitar possibles problemes d'osteoporosi. Com es pot observar en aquesta gràfica, la densitat òssia és més alta en homes que en dones, amb el punt màxim als 30 anys d'edat en ambdós casos. Tal com s'observa, la massa òssia sempre és menor a les dones, arribant a punts on la fragilitat és elevada. Això és degut a la pèrdua d'estrògens causada per la menopausa, ja que la remodelació òssia es torna ineficient per deficiència d'aquesta hormona. En aquesta última gràfica podem observar com incideixen les malalties òssies en el cas dels homes i les dones. Com es pot observar, en edat de treball els accidents traumatològics són lleugerament superiors en el cas dels homes, però aproximadament a partir dels 65 anys són molt més freqüents en les dones. Possibles tractaments. Un dels tractaments més coneguts que les dones poden rebre o fer per evitar aquests trencaments de maluc pot ser el conegut per les sigles MHT, Menopausal Hormone Therapy, que és un tractament per reduir l'osteoporosi que es basa en el subministrament d'estrògens a les pacients, prevenint la pèrdua d'os i el decreixement vertebral. Aquest procediment mèdic només es pot fer en dones premenopàusiques menor de 60 anys.